Molt bon dia. Avui tenim el plaer de tenir a Top BCN a la taula d'opinió professional de Barcelona el senyor Antonio Cañete, líder empresarial i enginyer electrònic industrial. Ha estat secretari general des del 2005 fins al 2021 i president de PIMEC des del 2021. Predica l'activisme empresarial perquè les pimes del país estiguin al pont de comandament. És vicepresident de la patronal europea de pimes, SME United. Anteriorment va crear i internacionalitzar el grup COFME i va coordinar els programes de formació a escola i empresa de la Generalitat. Com a vicepresident primer de Compimes, treballa perquè les pimes estiguin representades amb veu pròpia al diàleg social espanyol. Presideix la plataforma multisectorial contra la morositat, des de la qual lidera la lluita per acabar contra aquesta xacra. Pues no sé, com una persona social preocupada per intentar ser útil al meu entorn, al meu país, a la meva societat, a l'economia, i sobretot amb un compromís d'intentar que la vida no passi per tu, sinó que tu puguis passar per la vida, puguem aportar alguna cosa en aquesta vida, no? Per tant, d'una forma molt natural, no? Pues la veritat és que la meva vocació, jo penso que la gent de la meva generació l'anaven descobrint a mida que anaven avançant en la nostra edat, no? Perquè igual que em sento molt content d'haver contribuït a que la gent que estudia pugui estar formant-se també en l'ecoformació. Jo sempre dic que n'hi ha dues formes de formació, la heteroformació, que és la que estudies, la que aprens dels llibres, i la ecoformació, que és la formació que tens de l'experiència que d'alguna forma en tens, no? I nosaltres abans teníem una heteroformació, anaven a l'escola, però no una ecoformació, perquè llavors no treballaven de lo primer que trobaven, no? I a mida que jo vaig tindre ecoformació, que vaig començar a treballar molt jovenet i que tenia experiència, vaig fer el servei militar en el metro treballant, vaig fer, en aquest cas, experiències personals, vaig anar descobrint una mica la meva vocació a mida que anava passant, no? Primer vaig estar-hi, vam tindre una empresa familiar, però després vaig estar col·laborant en diferents projectes empresarials, vaig fer el servei militar treballant en el metro i després vaig ser professor, no? Com a professor vaig passar a ser responsable, aquí vaig muntar un projecte empresarial molt important i finalment me'n vaig adonar compte que l'experiència en el sector privat, en el sector públic, feien que tingués un nivell de coneixement i la meva, en aquest cas, implicació en l'economia, en crear riquesa, en crear llocs de treball, va fer que la possibilitat de poder estar en una institució, fruit d'aquesta ecoformació, veiés que aquesta forma de ser personal, de poder ajudar, de poder aportar alguna cosa, lògicament en el PIMEC és un dels llocs on realment com a agent social i econòmic es complia. Molt bé, ara ja estem en el segon any, camí del tercer, com molt bé dius, i a més ens acaben d'anomenar vicepresidents de la patronal europea de pimes, i sí que tenim reptes i propostes i propòsits, que ara en parlem tots de propòsits. I nosaltres ja vam tindre un eslògan, que és un propòsit, i que va ser molt disruptiu, perquè vam acunyar per primera vegada en l'àmbit de la representació empresarial la paraula que nosaltres faríem activisme empresarial. I clar, que els empresaris diguem activisme és com a molt disruptiu, però quan nosaltres parlem d'activisme empresarial el que parlem és que fem una crida a totes les empresàries i als empresaris perquè realment prenguin una decisió d'implicar-se en el que és la seva pròpia representació i, per tant, que estiguin allà on se les representa i se les defensa. I aquest activisme és aquesta crida, aquesta participació. No podem queixar-nos només de l'àmbit polític perquè la societat civil i en aquest cas l'àmbit empresarial també tenim que tindre aquesta actitud més proactiva. Després nosaltres el que diem és que les pimes, que són el 99,8% de les empreses, 75% de l'empleo i més del 60% del producte interior brut és el motor de l'economia. I si són el motor de l'economia, el motor ha d'estar-hi en el lloc on rendeix més. I per tant, el segon que nosaltres diem és que estiguem en el pont de comandament. Les pimes han d'estar on es prenen decisions perquè són el motor de l'economia. Però el que sí que és important, i en la pregunta que em feies van dir que seríem o demanarien activisme empresarial, estar al pont de comandament, però el que demanem a tots els que dirigeixen i a la societat que perquè aquest país creixi, el que hem de fer és que el que tenen la responsabilitat de governar prenguin les decisions o facin les lleis pensant primer en els petits,
en la voluntat de que aquests, pensant en ells i creant condicions favorables, puguin créixer i fer-nos grans, perquè això va de fer-nos grans. Però no podem fer lleis igual per un hotel de 1.000 habitacions que per un de 10 habitacions, perquè el de 1.000 li repercuteix un 1 per 1.000 i aquest el 10%. Per tant, aquesta és una qüestió en la que és el propòsit i el treball que intentem portar. Pues, ho deia anteriorment, no? Les pimes, que són aquest 99,8%, tenim més del 70% d'ocupació. No? I clar, quan de cada 4 persones, 3 treballen en una petita i mitjana empresa, doncs el nivell d'ocupació de les pimes és molt important. El gran problema que tenim, i deia també anteriorment, és de dimensió. Les nostres pimes són massa petites, no? I són massa petites no perquè vulguin ser massa petites, sinó perquè n'hi ha una sèrie de condicions que no les deixen créixer. I és molt important que creem les condicions perquè creixin. Per què? Perquè generaríem més ocupació i, a més, l'ocupació seria de major qualitat, no? Perquè una empresa, a mesura que pot créixer, pot pagar millors sous i pot donar millors condicions. Per tant, les pimes són els generadors, en aquest cas, d'ocupació, però és molt important que legislem, com deia anteriorment, pensant en ells, perquè augmentem aquesta ocupació i donem millor qualitat en aquesta ocupació. Doncs la Barcelona actual la veig en una situació d'impàs. Estem en una situació d'impàs perquè n'hem sortit d'un govern i hem entrat en un altre govern, per tant això sempre produeix un canvi. I en una situació d'impàs perquè venim d'una Barcelona, en aquest cas, que ha sigut referència, ha sigut una Barcelona olímpica, ha sigut una Barcelona transformadora, i el món, que està canviant d'una forma molt important, lògicament també incideix a la ciutat de Barcelona. I Barcelona no tant ens hem de reinventar, però sí que hem de tornar a aquest espírit una mica de poder projectar aquesta ciutat perquè sigui una ciutat sostenible, òbviament, una ciutat que sigui oberta, una ciutat en què tothom que vingui se la senti seva i una ciutat on tornem a tindre projectes tractors que jo penso que la capacitat d'innovació i d'iniciativa que té, lògicament nosaltres tenim aquesta capacitat de projectar aquests canvis del futur com a oportunitats. Jo penso que en el tema de l'habitatge tindrien que sortir de tants populismes i tants titulars per passar a fer que les coses vagin en una determinada direcció molt més operativa. I m'explico. Tenim un gravíssim problema a Barcelona i tenim un gravíssim problema possiblement a lo millor d'èxit, una ciutat que té molt d'interès, té molta atracció i això el que fa és que aquest interès faci una demanda molt important. Quan la demanda és important i l'oferta no és tant o cobreix aquesta demanda, el problema és que es produeix el que es diu la inflació, l'especulació i, en tot cas, la pujada de preus. Per tant, Barcelona avui dia és una ciutat en la que té un interès, però en l'àmbit de la vivenda fa que al no haver-hi aquesta oferta, lògicament els preus de la vivenda siguin massa cars. I això ens condiciona en alguna cosa que per nosaltres crec que tindria que ser prioritari, i és que els nostres joves, que són realment el present, però sobretot el futur, no tinguin la possibilitat de poder accedir a una qüestió tan essencial com és l'habitatge. Per tant, aquest és un dels primers problemes. El segon problema és que, lògicament, la ciutat té la capacitat que té i té poc espai i, per tant, aquesta necessitat que tenim de vivenda, tenim la dificultat de poder-la d'alguna forma ampliar. Això també ens condiciona. Però el tercer problema és que prenem a vegades mesures que, lluny d'alguna forma de produir la solució de donar oferta i, en aquest cas, de facilitar-la, lògicament el que fa és que la complica. Per què? Perquè és molt important que tractem el tema de la vivenda social en aquestes condicions, però jo crec que en la política de vivenda social ni s'ha fet ni crec que s'estiguin fent plantejaments en aquest moment que doni solució a un problema real que tenim però sobretot que tindrem. I en aquest sentit jo penso que tots, governants, però societat civil també, i en aquest cas jo penso que hem d'escoltar d'una forma molt clara el col·legi d'APIs perquè ells que són els professionals, que són els coneixedors, estan fent propostes en aquest sentit que tots plegats tindrien que tindre en consideració. Per tant, necessitem, com deia el Cruyff, i que jo que soc cruyffista i ho explico moltes vegades, baixar la pilota a terra i per tant tractar un tema que té una transcendència més enllà de l'habitatge. Moltes vegades no trobem professionals en determinades professions perquè realment el preu de l'habitatge, que deia anteriorment, dificulta la possibilitat que determinat tipus de persones puguin viure i, per tant, si no n'hi ha aquestes persones, també això repercuteix en la part de l'economia. Doncs mira, és molt bona pregunta perquè des de Pimec, i jo des del segle passat, deia que els discursos del segle XXI eren
L'energia, penso que hem viscut una situació on sabem perfectament que l'energia és un discurs del segle XXI. Deia també a l'aigua, ara ja no cal que ho digui, estem en una situació que ja s'han passat anteriorment però que continua sent i és un gran problema, però sobretot deia que el tercer eix del segle XXI, del discurs del segle XXI, era la relació público-privada. Per tant, no és una pregunta menor, perquè efectivament la relació público-privada és l'àmbit on segurament amb una visió d'aquest segle s'ha de veure de forma diferent del segle XX i possiblement és la solució per moltes de les qüestions o els reptes que tenim que afrontar. El que passa és que aquesta visió público-privada és una visió que la tenim que tindre en compte tenint en compte que l'administració és el millor tractor que tenim. No n'hi ha el volum d'empreses, i poso l'exemple, Barcelona té un nivell de contractació de 1.000 milions d'euros. No n'hi ha cap empresa a Catalunya ni a Barcelona ni a l'Estat que tingui aquesta capacitat de contractació. Per tant, és un tractor. Però les administracions han de començar a veure aquests canvis que es produeixen realment amb una visió diferent per ajudar a aquests canvis, liderar-los i tindre aquesta part de tractor, perquè moltes vegades les administracions es converteixen en extractors. I llavors aquesta visió d'extractor és més impositiva perquè generen administracions d'unes dimensions molt importants on l'eficàcia i l'eficiència tindrien que d'alguna forma veure'l perquè n'hi ha disrupcions tecnològiques que permetrien una millor gestió i, per tant, voler buscar una administració més business friendly, més que facilitin i no carreguin des d'un punt de vista administratiu més burocràcia, que faciliti les llicències per poder generar més activitat, aquesta relació público-privada que pugui permetre també i es faci corresponsables al sector privat per poder donar respostes a aquests reptes i a aquests canvis. Però no serà possible si aquesta visió de la relació público-privada la veiem com una estratègia, com una necessitat de millorar-la i, a més, un compromís del sector privat per poder donar també aquesta optimització i aquesta, diguéssim, dinàmica de canvi. Per tant, necessitem en aquesta relació público-privada valentia i lideratge. Penso que són dos elements clau per a aquesta realitat en la que realment tindríem que treballar. Doncs mira, ve molt encaminada, quasi com començaven, no? Els elements de supervivència per les petites i mitjanes empreses és generar un entorn que sigui favorable. O sigui, tu no produeixes el creixement d'una planta quan és molt petita si realment no li dones condicions de temperatura o humitat. O sigui, n'hi ha tota una sèrie de condicionants que han de permetre que aquella planta tingui aquell entorn que pugui permetre que d'alguna forma creixi i neixi. Si amb una planta, en comptes de donar-li una temperatura càlida, li dones fred, el que fas és que, sobretot en el seu primer estadi, és que aquella planta no creix. Les pimes necessitem tres coses que són fonamentals. Una primera, i és per nosaltres el nostre oxigen, és la finançació, el finançament. Per tant, necessitem poder accedir al finançament d'una forma que ens pugui permetre cometre les inversions i, en aquest cas, l'oxigen, tindre la necessitat que tenim per al nostre circulant i, en aquest cas, per les inversions necessàries. Una segona qüestió que necessitem és una fiscalitat que ens pugui permetre tindre aquesta consideració. Quan encara no has començat a poder, d'alguna forma, generar, en aquest cas, ingressos, lògicament tens una part impositiva molt important. Per tant, això dificulta també moltes vegades el fet de dedicar els teus esforços realment a la pròpia activitat, que possiblement una vegada que la planta creixi donarà una ombra major, podrà pagar més impostos, podrà tindre més treballadors. I la tercera qüestió és la qüestió més administrativa. Nosaltres necessitem, en aquest cas, tindre una facilitat que ens pugui permetre que moltes vegades, de forma ex post, no tinguem que tindre tant burocràcia o tantes dificultats per poder posar en marxa moltes vegades els nostres negocis, les nostres ampliacions. Per tant, torno al principi anterior. Si realment legislem pensant en una visió dels petits, amb un concepte de generar-li les condicions que es puguin fer grans, crec que ens anirien a tots millor. El col·lectiu APIS, com deia anteriorment, és un col·lectiu precisament de petites i mitjanes empreses i un col·lectiu, a més, molt atomitzat, amb un coneixement, en aquest cas, del territori, però també de la realitat d'un bé tan preuat com és l'habitatge, en el que el seu coneixement jo penso que moltes vegades no l'utilitzem o en tot cas no acudim amb ell per escoltar. A vegades diuen, quan estem a les empreses i els que saben de màrqueting, que s'ha d'escoltar el mercat. Doncs el col·lectiu dels APIs són cèl·lules de coneixement de què és el que està passant al mercat.
Jo crec que el col·lectiu APIS, i en aquest sentit en el seu president, jo que li dispenso en aquest cas una consideració, una relació, un apreci, i a més té un coneixement i una implicació molt important. Em parlo amb ell, en parlem sovint, i jo crec que el col·legi tindria que liderar, i en aquest sentit aquest és el treball en el que també ens agradaria treballar i oferir des de PIMEC, treballar perquè lideri dintre de lo que és l'entorn de l'habitatge, que és també el discurs de la propera legislatura. Jo penso que acaba de començar una legislatura a nivell estatal en el que el tema de l'habitatge, s'ha creat un ministeri en aquest sentit, serà un dels grans debats. I jo crec que el col·lectiu d'APIS han de liderar possiblement dintre i amb altres col·lectius, promotors, constructors, tindria que ser un element clau de motor també en aquest cas d'aquestes decisions i aportacions. Sens dubte, és el que comentava justament anteriorment, que possiblement davant d'aquest debat en el que som immersos però que augmentarà a mesura que passin els mesos, s'ha de crear aquest grup, aquest col·lectiu, s'ha d'aglutinar perquè nosaltres en PIMEC no deixem de ser un agent social i econòmic més representatiu. Per tant, som una pota fonamental de la democràcia, però a més és on la societat civil practiquem alguna cosa que és fonamental, que és el diàleg i la concertació. Els canvis aquest o la situació necessita de diàleg i necessita de concertació. I per tant, des de PIMEC oferim aquest espai per aquesta funció que tenim a tots aquests col·lectius que ja pertanyen, el col·legi també ho és, també el gremi de construcció. Per tant, possibilitem aquest espai i demanem en aquest cas també que en aquest compromís de tots els altres col·lectius per treballar. Aquesta és una de les qüestions que ha sigut molt important. Jo penso que estem perdent alguna cosa que per Catalunya i per als col·lectius és essencial, que és el gran actiu que n'hem tingut, que ha sigut la capacitat que hem tingut d'agrupar-nos, d'associar-se, de crear, en aquest cas, gremis, associacions, federacions, aquests professionals que també a través dels seus col·legis han sigut capaços de posar la professió, i és una cosa que veiem que és absolutament necessari perquè aquest segle XXI i aquests canvis requereixen del talent, necessiten del professional, del coneixement, necessiten, en aquest cas, del sector. Ara estan fent paraules o dient paraules com a clústers, emprenedors, però al final estem parlant del mateix. Per tant, és molt important que no perdem aquest actiu. Estem entrant en una societat en què estem més en el pay-per-view, estem més en el jo no necessito res, quan necessito alguna cosa ho pago, i estem, d'alguna forma, jo penso que és important reclamar la importància d'agrupar-nos, de que puguem parlar-ne dels nostres problemes i buscar-li d'alguna forma les solucions. I penso que hem tingut un exemple que ho hem oblidat massa ràpid. Abans del Covid, el pay-per-view o la pèrdua del per què serveixen els col·legis, les associacions i les federacions era evident, però jo penso que quan va vindre la pandèmia es va tornar a resituar en la necessitat de, davant d'una dificultat com aquesta, estar units, veure els problemes, veure quines eren les solucions a les dificultats que d'una forma sobtada ens van trobar en aquest cas. I suposo que també fer xarxa i el territori, no? Absolutament. Només n'hi ha una possibilitat. Ara estem davant d'un element que és fonamental i que canvia tot el que fins ara havíem tractat, sobretot en l'àmbit contemporani de la nostra història, que havíem estat treballant en el món de l'economia i en el món de l'empresa amb uns canvis que s'anaven produint i per tant han sigut molt importants. Sens dubte, la industrialització va ser un element important, hem tingut canvis, han sigut transcendentals, però n'hi ha un element que fins ara no havíem tingut i que ens impacta. I ens impacta d'una forma que canvia totes les regles que hem tingut fins ara, que és el planeta. I per tant, el que se produeix o l'impacte del planeta, del canvi climàtic que es produeix, ens fa tindre una mirada totalment diferent on tots els àmbits tenim que tornar a reposicionar-nos. I en aquest sentit jo penso que n'hi ha un que quan es van crear els ODS, els Objectius de Desenvolupament que va crear Nacions Unides, n'hi ha un que va posar que és el 17, que és el que diu de les aliances. Només podrem construir a través d'aquest ODS 17, que és treballant junts amb aliances, sens dubte. Doncs mira, també és una molt interessant pregunta, perquè n'hi ha un triangle, que per mi és una qüestió que quan tinc la possibilitat, i feia molt de temps que no en parlava, m'agrada parlar-ne. Hi ha un triangle que és màgic, i és un triangle que la base d'aquest triangle té un concepte importantíssim i transcendental, que és la formació, que és el coneixement, que és el talent.
I, per tant, és possiblement una de les prioritats que tindrien que treballar tots plegats, de tots els àmbits. Però aquest triangle, en el moment que aquesta base la treballes bé, té una condició que realment te projecta d'una forma molt ràpida. Si tu tens coneixement, tens talent, tens capacitat d'innovació. I la innovació el que te dona és una diferenciació, te dona allò que diem valor afegit. I és el que te permet realment que tu tinguis aquest valor afegit, te diferencis i puguis crear, per tant, riquesa. No facis un producte commodity on vagis per preu i finalment aquest producte el fas avui aquí, però demà el faràs en un joc que pugui ser més econòmic. Si tu tens formació i tens talent, fas innovació i quan tu tens un producte de valor afegit, fas internacionalització, el pots vendre. Per tant, els països que inverteixen en formació són països que són capaços de crear empreses amb més valor afegit, més riquesa per la seva societat, millors salaris i en aquest cas tindre la capacitat de vendre en un mercat, perquè avui dia el mercat és el món i per tant la innovació és un element absolutament transcendental i sobretot la internacionalització o l'exportació, però per mi un pas més la internacionalització és un element que t'està donant com indicador si realment estàs fent bé els deures en la formació i per tant en la capacitat d'innovació. I per cert, darrerament en el tema de la formació jo penso que com diuen avui dia o se li diu avui dia als joves necessitem millorar. Doncs bueno, és una experiència que podríem dir d'un nivell de satisfacció molt alt i m'ho vull explicar. Jo deia al principi que nosaltres tenim 3 grans fites en el nostre mandat per dirigir un agent social i econòmic com a PIMEC, que era estar al pont de... fer activisme, que participin les empreses, estar al pont de comandament i sobretot que es legisli pensant en petit. Europa, a diferència del que ens passa amb Espanya, la representació empresarial té 2 grans representants socials, 2 agents socials, aquests pilars de la democràcia que en parlava. Una és Business Europe, on estan les associacions de les grans empreses, COE, MEDEF francesa o Confindústria italiana, i una patronal de petites i mitjanes empreses separada. I aquí, en aquesta altra patronal, estan les organitzacions que són de petites i mitjanes empreses, la CGPM francesa o la CNA italiana, i en aquest cas nosaltres estem dintre de la patronal, òbviament, de petites i mitjanes empreses. Això permet alguna cosa que reclamem nosaltres, i és que tu no pots tindre dintre de la mateixa organització el Corte Inglés i la botiga del costat, perquè us puc ben garantir que quan tu el tens, sense tindre res en contra, òbviament, del Corte Inglés, però en aquella organització les decisions no la pren la botiga del costat. Per tant, Europa té un mapa patronal on a les pimes tenim alguna cosa que reclamem que és veu pròpia, cosa que no es passa a nivell estatal. Sí que ho tenim a Catalunya, perquè tenim una organització que representa més els interessos de les grans i nosaltres que representem els interessos de les petites i mitjanes empreses i persones autònomes. Doncs molt bé, nosaltres, gràcies a estar-hi en el pont de comandament, que vol dir la patronal de petites i mitjanes empreses, gràcies a tindre veu pròpia, hem estat treballant en el si, en aquest cas de SME United, que és com es diu l'organització europea. Tenim, a més, el reconeixement europeu perquè s'acaben de ratificar, a més, amb una votació i en un resultat extraordinari, la vicepresidència, per tant, som vicepresidents de les pimes europees, però hem estat treballant aquest darrer any d'una forma molt directa en la Comissió Europea, perquè van tindre una reunió, la presidenta von der Leyen, una trobada amb ella, explicant la importància d'una de les creuades que portem dels temes dels pagaments, de la morositat, en el que tenim un país de massa morositat, massa morosos, i per tant la presidenta va anunciar fa 2 anys que treballaria per solucionar aquest problema, ho va dir en el seu discurs de la Unió. Hem estat treballant i fa 2 mesos la presidenta von der Leyen, presidenta de la Comissió Europea, va presentar per primera vegada en Europa un paquet que es diu SMI Relief Package, que és un paquet de mesures legislant, pensant en petit a nivell d'Europa, que vindran ajudant molt a les petites i mitjanes empreses. Faran un reglament que es tindrà que pagar 30 dies, la compra pública, les pimes podran tindre períodes més llargs, tindran que tindre apliques i, per tant, condicions, diguéssim, diferenciades de les grans, tindran una part de finançament en el Plan Juncker, que és l'InvestEU, on hi haurà recursos per a aquest oxigen que necessitaran les pimes, i n'hi haurà tot el tema de l'alerta temprana perquè no tanquem pimes, perquè si les pimes en Europa les tenim que tancar perdrem llocs de treball i resiliència en Europa. Per tant, quan em preguntes això, encantats d'estar-hi al pont de comandament, de tindre veu pròpia i d'haver aconseguit, jo sempre dic que els astèrics dels catalans, i en aquest cas de PIMEC,
estem fent una feina en la que ens dona molt reconeixement, però que és molt important, no només per nosaltres, no només per a l'Estat, sinó per tota Europa, i crec que és important estar al punt de comandament. Sí? Jo sempre dic que en PIMEC tenim batalles, guerres i creuades, i aquesta és una creuada, la creuada de la morositat, perquè justament, com deia anteriorment, la PIME mor sempre per la qüestió financera, per al seu oxigen, i l'oxigen d'una PIME és el circulant. I clar, si tu d'alguna forma treballes avui i et paguen a 250 dies i tu tens que pagar els teus impostos, tens que pagar els salaris, tens que pagar l'IVA de la factura que li has fet, perquè l'IVA l'has de pagar en el moment que fas el treball, has de pagar, en aquest cas, la teva benzina, i te paguen a 200 i alguna de dies. El problema que tu tens és que passa allò que la gent pot entendre, és que mors d'èxit. Te demanen, treballes, fas molta feina, però si no et paguen tens que tancar l'empresa. Per tant, solucionar el problema de la morositat és una qüestió de salvar empreses i llocs de treball. Una de cada 3 empreses que va tancar la crisi anterior ho va fer directe o indirectament per culpa de la morositat. I a més, és una qüestió de justícia, perquè quan tu treballes, el lògic és que al final de mes et paguin. Quan tu prestes un servei o entregues un producte, el normal és que et paguin. I per tant, d'això no es pot fer un negoci, perquè a més es produeix que en aquesta dinàmica de client-proveïdor, qui te contracta, normalment hi ha sempre una posició de domini. I per tant, aquí es produeix una posició de domini que, si no se regula, el problema que n'hi ha és que abusa. I per tant, nosaltres el que perseguim és precisament que n'hi hagi una regulació, i en aquest sentit estem molt contents, perquè, tot i que portem ja en aquesta croada molts anys, van treure una cosa que es van inventar, que era el pacto de les partes, que llavors era jo te deia a tu, client com a proveïdor, que te pago a 400 dies, i pagar 400 dies era legal, ho van canviar el 2010, però el que va passar és que van fer-lo il·legal, no es pot pagar per sobre de 60 dies des del 2010, però el problema és que no van fer un règim sancionador. I és com anar per l'autopista, te diuen que no pots córrer més de 120 km per hora, treus el preu de l'accelerador, però si te diuen que no n'hi ha radar, tenim la tendència a posar-se a 150. Per tant, hem de crear radars i això és el que hem aconseguit ara de moment com a proposta de la comissió en aquest reglament de pagaments. Doncs mira, la veig amb molta preocupació i amb molta ocupació, perquè venim denunciem i continuarem denunciant que no estem fent bé la transició energètica. Deia que el discurs del segle XXI era l'energia, i per tant l'energia i la transformació energètica és un problema, però a la vegada és una oportunitat. I és una oportunitat si ho fem amb una visió clara de que aquesta transició energètica s'ha de fer amb un canvi, jo podria dir, disruptiu, i és que l'energia la crearem les persones, les famílies, les cases, els habitatges i les pimes. Però per això se tindria que facilitar la possibilitat de poder fer instal·lacions. S'ha d'obrir d'alguna forma la possibilitat i no ho estem fent, per tant ho veig amb preocupació. Respecte al tema de la indústria no és un tema menor, tots els sectors són importants i s'ha de tindre una diversitat i un equilibri, però la indústria, com parlava anteriorment de motors, és el motor d'una economia, és l'activitat o el sector que dona més resiliència, que dona millors condicions. Hem de tindre en compte que un lloc de treball de la indústria està entre 80 i 90.000 euros a l'any d'aportació de producte interior brut o de ban, i mentre que un sector serveis ho fa 50.000. Per tant, quasi un lloc de la indústria és una vegada i mitja o més d'una vegada i mitja l'aportació a la riquesa que podem fer. Jo sempre dic que des que vam iniciar el segle n'hem perdut 14.000 empreses industrials, i això tindria que ser un drama. Perdre 14.000 empreses és un drama. Hem perdut més de 144.000 llocs de treball, d'aquests que aporten quasi 90.000 euros. Per tant, tindria que ser un drama. Però no hauria de ser un drama si realment les innovacions han permès que amb menys empreses i menys treballadors continuem tenint o aportant una riquesa per part de la indústria. El drama, la queixa, la denúncia, és que en l'any 2000 el pes de la indústria en el nostre país era el 28%. A l'any 2023 el pes de la indústria és del 19%, 18 i alguna cosa. Aquest és el drama. Estem perdent indústria, i perdre indústria és perdre resiliència, perdre riquesa i perdre bons llocs de treball. D'una forma molt important, i jo crec que nosaltres van crear, van ser la primera patronal d'Europa, d'un àmbit empresarial, que van crear una fundació d'acció social. Nosaltres ens vam implicar des del primer moment, des de PIMEC, a través de la nostra fundació PIMEC, a treballar per la sostenibilitat,
fa pocs dies feien una jornada amb un èxit bastant important i van ser els primers que van portar els objectius de desenvolupaments, diguéssim, per poder-los donar a conèixer, no? I nosaltres l'estem dient i treballem, i ja n'hi ha moltíssimes empreses, sorprenentment moltes més pimes que possiblement no mitjanes o grans empreses, incloent o incorporant dintre de les seves estratègies els ODS, aquests compromisos de sostenibilitat. Per què? Perquè això avui dia s'estan produint canvis socials, no? En el que tu compris un producte no només ho compres per preu, sinó compres també per uns altres condicionants. Per tant, els hem d'incorporar a la nostra estratègia i perquè nosaltres hem creat un gran discurs també de PIMEC i una gran reflexió. Nosaltres que estem analitzant com canvia el món i estem dient que avui dia s'estan produint tres grans discursos, el discurs del decreixement, i nosaltres en el decreixement, allò que a vegades diem els antisistemes, no? que d'alguna forma es van creant, hem tingut el millor exemple possible, que ha sigut la pandèmia. La pandèmia ha sigut el major decreixement que hem tingut, però veient que la nostra societat de valors, decréixer-la seria perdre possiblement la capacitat de continuar mantenint valors que són fonamentals i que són grans fites que s'han fet de la humanitat, no? Però el que també hem de tindre molt clar és que no podem continuar creixent com hem crescut fins ara, perquè tenim 100.400 milions d'habitants i perquè la Terra no dona més de si, i per tant créixer com hem fet fins ara és impossible. Per tant, nosaltres, entre el decreixement i el creixement lineal que havíem tingut fins ara, estem en una aposta i en un compromís que és el postcreixement. I aquest postcreixement és que hem de créixer però no com que hem crescut fins ara. I per tant, la columna vertebral o l'estratègia que expliquem i que tothom hem d'introduir en el nostre afer és el concepte de la productivitat. Hem d'anar a tindre la productivitat com l'element estratègic en el que tots tenim que treballar. I això ens permetrà un creixement, un postcreixement, el creixement que n'hem tingut fins ara, diferent. I qual és aquesta diferència? Que la productivitat no només és la productivitat laboral, que també, òbviament, sinó que és la productivitat dels recursos. Hem d'incorporar el que tindrem que poder produir igual o més amb menys recursos i per tant això el que ens pot permetre és continuar creixent amb un compromís d'una economia circular en el que es pugui permetre que realment no és infinit el que tenim, ni les matèries primeres ni en aquest cas la utilització moltes vegades que tenim dels materials, no? Bueno, moltes. Primer tenim una comissió d'una empresa que fa un treball extraordinari que jo voldria ressaltar perquè a més la comissió que tenim de Dona Empresa està tractant precisament la diversitat en aquest cas de la dona, en les seves dificultats per poder-la integrar i a més estic molt satisfet i molt orgullós perquè sempre deia, primer que ens agrada més de l'opinió, la dada. Nosaltres estem més que l'opinàtica anar a la dada, no? I hem sigut capaços de poder fer a través i conjuntament a la Universitat de Vigo un estudi per primera vegada de l'aportació de la dona a l'economia, també incorporant el que són els costos ocults, no? Moltes vegades la dona té una incorporació a l'economia, al món de l'empresa, però moltes vegades a l'economia no se li calculen aquests costos ocults. I hem vist que pràcticament hi ha una paritat, possiblement, de l'aportació que no es dona després en la seva pròpia realitat per part de la societat, no? Per tant, ens queda molt de camí de fer en aquest sentit, es queda molta pedagogia a fer i aquesta comissió està treballant i està fent en aquest sentit. Però nosaltres no només ho fem en el nivell d'anàlisis, en el nivell de propostes legislatives, que ho fem com a agent social i econòmic més representatiu, sinó que ho fem també a nivell operatiu. Tenim un departament a PIMEC que està treballant en els plans d'igualtat també a les petites i mitjanes empreses, no? Per tant, aquest és un tema on realment el millor actiu que tenim, que són les persones, i en aquest cas les dones, que tenen tota una sèrie de condicions moltes vegades que són molt importants, no només per la societat, sinó també per l'economia i l'empresa, no? N'hem d'aprofitar més. Pues realment que jo penso que és l'àmbit on en el moment en el que encenem la xispa podrem crear el foc, no? I el foc, parlant de la humanitat, és el primer que vam fer, el més important i el que va, possiblement la revolució més important. I per tant jo crec que el que tindríem que fer és estar en búsqueda del foc constantment. Una societat emprenedora és una societat creativa, és una societat innovadora, és una societat que a més permet el desenvolupament personal. Per tant, jo penso que tot el que invertim aquí, i ja també aprofito per dir, tenim PIMEC Joves a PIMEC, que és la nostra veritable cantera, la pedrera on realment tenen unes dinàmiques i unes formes de funcionar molt diferents i fan una feina divulgativa, entren en les escoles, entren en les universitats
i expliquen des dels joves emprenedors què significa ser emprenedor, com podem ajudar-los, i en aquest sentit jo penso que tot el que dediquem serà sempre escàs i hem de treballar en polítiques que vagin més a descobrir aquests joves, a fer-los, a donar-los les condicions que puguin emprendre, no? Pues una primera és que estem en un moment apassionant, de molta incertesa, de molta inquietud, que entenc perfectament que els que aixequem cada dia la persiana, saps la persiana que aixeques però no saps com la tanques, perquè tot canvia molt i molt ràpidament. Però si som capaços d'escoltar, de veure quins són els canvis que n'hi ha o que vindran i realment prenent decisions i intentem d'alguna forma anar units en aquest sentit, primer perquè estar-hi en determinats foros podrem entendre o podrem accedir a saber què és el que està passant i sobretot per poder, en aquest cas, veure com hem d'acometre els canvis que n'hem d'alguna forma de fer. Lo pitjor, o el que jo sí que diria, que la pitjor decisió és el conformisme, és pensar que realment estan equivocats, és anar al contra d'alguna forma dels canvis, ens agradin o no ens agradin, els canvis venen per quedar-se i el que tindrien que fer és convertir-los no en una amenaça sinó en una oportunitat. Ara parlem de la intel·ligència artificial, ens canviarà moltes coses, també el blockchain, també en aquest cas la indústria 4.0, també les impressions 3D, tot això són disrupcions que estan entrant en la nostra societat, però si som capaços d'agafar-les com a oportunitats, ens anticipem i fem una lectura de com incorporar-les, segurament que tenim un futur encara millor que el passat que n'hem tingut.